Hola. Hola, què tal? Com estàs? Molt bé. Penso que ens podem treure la mascareta, Sí? que estem a distància suficient. Molt bé. I, escolta'm, doncs estic molt content de que hagueu fet aquesta coalició de Guanyem amb la CUP i que felicitats també per liderar aquesta iniciativa i presentar-te com a candidata. Bueno, gràcies. La veritat és que pensant una mica en com està anant tot i els problemes que hi ha al país en un moment tan dur, no?, com el que estem vivint, no només per la crisi global, climàtica i la crisi sanitària bèstia que ara tenim, també, no?, és com una acumulació de crisis, no?, amb totes les conseqüències, tenim la sensació que li cal una sacsejada a la política del país, no? De fet, ara farà un any, no?, que va començar la pandèmia del coronavirus. I jo pensava, com m'hauria agradat sentir aquest orgull de que Catalunya hagués sigut capaç de ser modèlica. Tu creus que hauria pogut ser modèlica? Ho hauríem pogut fer d'una altra manera? Sí, sí. Millor? Sense cap mena de dubte, perquè no és només Catalunya. És a dir, s'ha relat aquesta idea de que pobres polítics no tenien gaire marge de maniobra i que la pandèmia ha anat igual de malament a tot arreu, però és una idea molt europacentrista. És a dir, ens comparem amb els 3 o 4 països que tenim al voltant que ho han fet igual de malament i, en canvi, no ens comparem amb molts altres països, que hi ha molts exemples dins d'Europa i també fora d'Europa, on els hi ha anat molt bé. Però és que hi hauria molts exemples, eh? Començaria per Tailàndia. Tailàndia, el dia que va arribar el primer cas de coronavirus, van llançar 1 milió de persones al carrer a fer una cerca de casos. A la Xina van fer un confinament marcial, de manera que tothom sabia de cada casa i els hi portaven al dinar, i van erradicar el virus, no? A Nova Zelanda, tu posaves l'exemple, Mongòlia. Era igual l'estratègia que decidissis, però te l'havies de creure i havies de ser molt ambiciós. Clar. Aleshores, les recomanacions de l'Organització Mundial de Salut i el que han fet bé aquests països és el que es diuen programes verticals. Vol dir que eren programes que se'n deslliuraven dels processos burocràtics, dels sistemes que depenen, doncs, dels governants normals. Són uns programes que tenen un finançament a part, uns sistemes de formació a part. L'objectiu només és... En una situació excepcional, un programa excepcional. Exactament. No? I llavors, per què aquí no ho hem fet bé? No? És com, et dic, jo esperava una mica també, pensant una mica en la tradició que tenim al nostre país de participació, d'una comunitat científica potent, no?, d'uns governs que en teoria són d'escoltar, no?, d'escoltar la gent, de deixar-se assessorar. Crec que puc parlar per veu de molta gent que tenim la sensació de que hi ha improvisació, de que no ens aclarim, no?, de que no acabem d'encertar-la. Com és que ens ha passat això? És exactament tal com ho has descrit, eh? És a dir, ha anat molt millor els països que han anat ràpids, que han fet estratègies intensives, que han transmès la informació d'una forma molt transparent, molt empàtica al ciutadà, de manera que el ciutadà l'ha escoltat. I també els països on premiaven menys a l'individualisme, és a dir, que la població entenia que el col·lectivisme o una resposta coordinada era més encertada. Per tant, els fonaments dels que partíem eren ja més febles, perquè som una societat que no tenim aquesta tradició i no estem tan avesats a llançar aquests programes i a treballar tots a una. I segona, perquè els dirigents, és que no ens han escoltat. Jo penso que si haguessin donat veu a la població, a la comunitat, hauríem pres decisions diferents. És a dir, si a mi m'haguessin dit què preferiu, fer un confinament molt sever i erradicar el virus, com van fer la Xina, potser ho hauríem escollit. I en canvi aquí hi havia com una por a les prohibicions, perquè crec que pensaven que no els premiaria o que tindria un cost polític pel partit. I per l'altra banda, tenien por de gastar molts calés. És a dir, el mes d'abril rebíem centenars d'e-mails de laboratoris privats, de centres de recerca, que volien posar les seves màquines de PCR al servei de la salut pública. I el Departament de Salut els ho negava, és a dir, no els permetia que els ajudessin. Per tant, va haver-hi una mica la sensació de que ells pensaven que ho podien fer tots sols, que eren, és a dir, era una sensació de, sí, de menyspreu, de superioritat, de nosaltres estem per damunt de tot això i no necessitem l'ajuda de ningú que vingui de fora. És molt pervers, no? És tremendo. La sensació perversa de que, almenys la sensació també de que
s'han estat barallant molt, no? A nivell de polític, la política ha sigut de crispació i de desgast entre els socis de govern. Això i és com una si cosa no que... hagués importat la vida de la gent, que la gent es moria, la gent patia, no? Sí, sí. Hi havia problemes a residències, a afers socials, a educació, a treball, a salut... És a dir, tots els departaments havien de donar una resposta coordinada, però no hi havia aquesta coordinació en cap moment. Aleshores, no sé per quin mecanisme... Sí, això és estrany, no? Els polítics es poden repartir el poder. Clar, jo, i crec que tu també tens una perspectiva d'esquerres, no? Sí. Seria el primer de tot posar el bé comú al mig de tot, sí, la vida de la gent per damunt de tot, i deixar-se estar de partidismes i deixar-se estar de desgast polític, no? Llavors, aquesta falta de coordinació que hi ha hagut, quina altra explicació pot tenir que una miqueta la cursa de partidisme de buscar posar-se medalles, no ho sé. No? És a dir, no sé en el moment en què apareix una emergència, t'has d'oblidar quin és Clar. El teu partit polític i simplement has de treballar com a govern tots a una per combatre l'epidèmia, no? Totalment. Val. Combatre l'epidèmia i les conseqüències, perquè tu deies també, no? Deies, hauria fet confinament absolut, però això no s'han atrevit perquè tenia unes conseqüències. En aquests moments, sí, no? Sí. En què l'economia s'ha d'aturar perquè tenim una epidèmia que requereix per poder-la erradicar, per poder evitar contagis, requereix confinament absolut, requereix una aturada, doncs posar en marxa la renda bàsica universal, que com a mínim garanteix la supervivència, el sosteniment de la vida de tothom. Això d'entrada. A mi em sembla que una mesura així sí que és una mesura d'esquerres que pot acompanyar les conseqüències o mitigar les conseqüències d'una crisi econòmica brutal que genera parar l'economia, no? Però, per tant, com estem veus? Dient el mateix, estem dient que combatre el coronavirus requeria posar diners. És el que no comprenc, és a dir, jo no arribo a tenir el detall de com es fa la gestió d'un pressupost i si veritablement és que hi ha una manca de pressupost o és una manca de valentia d'imposar aquestes estratègies. Per mi és manca de valentia i és evident que l'economia d'un país és complexa, però que davant d'una emergència com aquesta cal jugar-la, no? Cal jugar aquesta economia i cal fer les reformes que calgui, fins i tot a nivell de prioritzar unes partides per damunt d'unes altres. En el moment en què hem minoritzat totalment els recursos a la xarxa bàsica de salut, sí, sí. Això per mi és un error garrafal, és a dir, caldria reforçar-la. Els metges, i jo crec que tota la població, ens havien venut la idea i el mantra de que teníem el millor sistema sanitari del món. I jo com a metge m'ho creia, això. Fins que ha arribat la pandèmia i ha posat un mirall que ens ha mostrat que no, que és un sistema sanitari més aviat feble, que té una taxa de llits d'UCI per habitant inferior a molts altres països, una taxa d'infermeres per habitant inferior a altres països. Aleshores, això és bestial, eh? Caldria revertir-ho, no? O sigui, home, justament, si el virus ens ha posat, ens ha ensenyat moltes febleses, crec que és prioritari revertir-les, no? I el que no acabo d'entendre és com l'actual govern no ha intentat revertir-ho. Mentre estava governant i estava fent front a la pandèmia, no feia ja, per exemple, la sanitat privada i concertada no s'ha posat al servei de la pública, no? No s'ha socialitzat, no s'ha nacionalitzat, no? Això hauria d'haver estat des del minut 1. És a dir, tots, si estem en una situació de catàstrofe, des del minut 1, tots els serveis que tinguem al país, ja siguin públics i privats, s'han de destinar a combatre aquesta catàstrofe. Perquè estàs evitant morts, és a dir, estem dient que hi ha persones que han mort i que probablement si s'hagués fet una gestió diferent, utilitzant recursos d'allà on fos, s'haurien evitat aquestes morts. Llavors, creus que d'alguna manera Esquerra Republicana, Junts per Catalunya, són responsables, tenen una responsabilitat directa en aquesta mala gestió i en aquests mals resultats i, per tant, en aquestes morts, en aquesta mala salut pública de la població? Sí, anem a veure, la gestió política d'una pandèmia és molt difícil, es pot analitzar des de moltes vessants, pots atribuir les errades a una manca de coneixement o a una manca de capacitats, però en el moment en què tens experts al país que et poden aconsellar i indicar per on va el tema,
Aquí sí que s'ha de tenir la capacitat d'interpretar-ho i fa la diferència entre un bon líder o un líder mediocre. El bon líder identifica on hi ha, quines són les idees ambicioses i accepta molt ràpidament el canvi, la transformació. A Catalunya ha vingut algú de fora a ajudar-nos? No. Per què? Perquè hem estat supervis i hem tingut aquesta... aquest orgull de no demanar ajuda a gent que havia solucionat... El que deies, tampoc se us ha tingut en compte ni tan sols el de els dins, propis d'aquí, no? Un govern que ha fet això no queda molt invalidat? Hauria de passar comptes amb la població per aquesta manera de gestionar temerària o negligent? Sí, jo he estat molt crític amb el govern en general, en concret amb persones que gestionaven doncs, certes àrees que eren més sensibles, com les àrees de les residències, on s'hi va viure un drama, les àrees de la coordinació de les estratègies de salut pública. I en aquest sentit, penso que si no han donat la veu al ciutadà mentre s'estaven prenent les decisions, doncs el ciutadà ha de passar comptes. És a dir, jo crec en la rendició de comptes. Si una cosa s'ha fet molt malament, i a més s'ha fet malament de forma recurrent, repetida i voluntària, és a dir, coneixent que hi havia altres alternatives, les han denegat. I després hi ha hagut un tema també un mica ideològic, que aquest sí que m'ha interessat tractar-lo amb tu, sobre el binomi de llibertat i seguretat. No? Ara, per exemple, per utilitzar el rastreig, necessitàvem una forma de rastrejar els contactes que fos digital, com la telefonia mòbil. Aleshores, ells es van negar en banda en utilitzar aquest tipus de tecnologia perquè deien que atemptava a les llibertats que s'havien aconseguit. I jo el que els intentava transmetre era aquestes llibertats s'han conquerit en uns temps en què no hi havia unes amenaces de catàstrofes naturals i haurem de començar aquest debat perquè hi haurà altres problemes com el canvi climàtic, en el qual si una persona té la llibertat de comprar-se un cotxe que contamini molt, no li podrem deixar perquè això estarà tenint un perjudici pels seus conciutadans. Per tant, de quina forma afrontaries tu aquest debat? Sí. Deixa'm dir-te abans de contestar-te que no s'han fet aquest seguiment, però en canvi hi ha hagut el contracte amb Ferrovial, no? Per tot Vaja, el tema dels contactes. Però això ja és la privatització del Pere Aragonès. Ja va haver-hi la llei Aragonès que privatitzava molts sectors de la sanitat. Exacte. Sí. I aquí, jo crec que aquí aquesta és una altra peça clau, no? A l'hora de, tant a l'hora de posar els recursos privats i concertats al servei de la pública com el no privatitzar serveis, mira, no? Clar, no, això és molt greu perquè, a veure, com va anar? Necessitàvem 2.000 rastrejadors, és a dir, el rastreig de contactes es pot fer manualment o digitalment. Aleshores, necessitàvem 2.000 rastrejadors, com a mínim, per poder contenir el virus. I en teníem 150. Val, és que no hi havia manera. Escolti'm, no costa tants diners contractar 1.500 persones perquè puguin fer aquest rastreig de contactes i a més és imprescindible. Per tant, fàcil. I el que es decideix és contractar 300 persones i a més a través d'una privatització. És un escàndol. Que ha estat absolutament denunciada, no? I que encara no hi ha hagut, no?, la compareixença per donar explicacions per part de la consellera, no? Crec que aquest sentit de l'engany, a mi això m'ha fet enfadar molt i crec que una de les coses que fa que aquest debat que tu planteges, no?, que et plantejava Esquerra, de la balança entre les llibertats i la seguretat, no s'hagi pogut plantejar d'una manera sincera amb la població. El ciutadà, exactament. Perquè el ciutadà ja no es creu res, exactament. Ja no es creu els representants polítics, se sent absolutament enganyat. I en aquest sentit, jo estic molt decebut amb Esquerra perquè penso que han pres les decisions de portes cap endins. És a dir, ells han cregut que, molt bé, eren representants del poble de Catalunya i que, per tant, ja no havien de demanar-los opinió per prendre cap altra decisió. És la forma com han tingut de governar i el govern espanyol ha passat exactament el mateix. Jo et vaig recordant sempre els quatre pilars del combat de la pandèmia, perquè és que al final no demanàvem la lluna, és una cosa bastant d'un ABC. Totalment. No creus que caldria un canvi radical en el lideratge del govern per poder afrontar això d'una manera diferent, salvar la vida de la gent i retornar la confiança
de la població en els seus governants i tenir realment unes estructures públiques al servei de la vida que han de ser radicalment diferent del que tenim ara? Sí, jo veritablement ho veuria, això de... I a més, penso que seria honest per part d'un governant que si se sent que no és capaç o que no té les habilitats per poder gestionar aquesta pandèmia, que ho reconegui i que deixi que siguin altres els qui ho liderin. I això afecta tant al ministre Illa com a la consellera Vergés. És a dir, jo penso que hauria estat molt bo i molt honorable que ells haguessin reconegut, no miris que aquesta tasca em queda massa gran, pot ser que li encomanem a algú altre que ho faria millor. Jo entenc que una política, si fas polítiques d'esquerres, que jo crec que aquí això, doncs no han sigut polítiques d'esquerres. Això sí que és així. No han sigut polítiques d'esquerres. Si tu fas polítiques d'esquerres, en aquest confinament l'acompanyes amb unes mesures de suport econòmic, com et deia, no? Una renda bàsica universal, una planificació econòmica, inclús de reconversió econòmica, no? Com aquí vam tenir iniciatives precioses, no? De com es convertien cadenes de fabricació de motors per l'automòbil amb respiradors, no? Com les empreses tèxtils van començar a cosir mascaretes, no? Sí, vull dir, sí. Hi van haver iniciatives que et donen pistes de com es pot arribar a reconvertir tot un teixit productiu, no? Aleshores, l'altre, tu vens de Guanyem, però ara també treballeu amb la CUP i llegint els programes de la CUP del Parlament de les darreres eleccions i de les anteriors, doncs tampoc mai havien trobat la necessitat de posar l'accent sobre la salut o sobre el desenvolupament del sistema sanitari i també dels sistemes de salut pública, oi? Però suposo que hi ha hagut un canvi de paradigma i que en aquest programa que heu de treballar de cara al 2021, el 14 de febrer. Una xarxa sociosanitària pública i que s'acabi amb aquest engany de la privatització de la xarxa sociosanitària, perquè això no només és una pèrdua de qualitat i de control sobre, no? I s'ha vist molt amb la gestió de les residències, no? Que en el moment en què estan externalitzades majoritàriament, estan gestionades amb finalitats empresarials de lucre, no de servei públic. Per tant, això nosaltres considerem que s'ha d'erradicar i que per tant hi ha d'haver una paulatina nacionalització, no? de tot el que són els serveis. Ara, d'entrada, en aquests moments, de forma immediata, posar els llits, no? Més de 9.000 llits, al servei de la sanitat pública. Això sí, sí. Ja, demà, perquè és que és ara que ho necessitem. Però després, tant la sanitat concertada com la privada ha de passar a ser pública. Què vol dir que la gent sí que es pot fer aquestes proves d'antígens que no ens deixen fer, que no ens les fan els familiars quan hem d'anar a visitar algú en una residència, que no ens les fan quan hem de tenir por de poder estar contagiant, no ens la fan a la sanitat pública, però si paguem, sí que ens la fa la sanitat privada. Però què és aquesta perversitat, no? Això s'ha d'acabar. Per tant, aquest és un dels pilars. L'altre és el de que, evidentment, hem de revertir totes aquelles retallades que portem, no? Que heretem d'aquest sistema sanitari que n'estàvem tan orgulloses i que resulta que va ser retallat i que no és tan excels com ens pensàvem, i no només s'han d'acabar les retallades, sinó que s'ha de reforçar, han de millorar les condicions laborals de totes les treballadores i treballadors de la sanitat, de la salut pública, això, diguem, d'entrada, no? Penso que això són els fonaments. És que això és imprescindible, és a dir, en aquests moments, canviar el signe de la política al país pot significar en aquestes imprescindibles canvis en les polítiques sanitàries, en les polítiques de salut, pot significar salvar la vida i millorar la vida de moltíssima gent o no fer-ho, no? Estem parlant d'això. És a dir, en sanitat en general el que millor funcionen són les polítiques d'esquerra, ja sigui per la universalitat, per la cobertura de tothom que ho necessiti i per la capacitat d'endeutament de l'Estat. Front a polítiques més neoliberals i capitalistes
que per regla general en sanitat no funcionen, però és que quan parlem de problemes de salut pública encara és molt més accentuat aquesta diferència. Per tant, sí, les propostes que em fas de la, que m'has plantejat avui de la CUP, en la qual ha d'haver-hi un engruiximent molt gran de tot el que és el sistema sanitari públic i el sistema de salut pública, doncs és l'únic camí cap endavant i doncs felicitar-te, desitjar-te molta sort i que espero que aconseguiu una transformació social per aconseguir el benestar de la comunitat. Doncs moltíssimes gràcies. Jo també et desitjo que amb la teva importantíssima feina científica que puguis seguir avançant i que tant de bo et puc garantir que si depèn de nosaltres aquestes taules d'escoltar i tenir que tingui veu al món científic per poder prendre decisions polítiques està garantida i en aquest cas doncs, et desitjo també que en el teu camí professional i d'investigació la política t'escolti més. Moltíssimes gràcies.